Nou èxit mèdic a l'Hospital La Fe de València. Per primera volta a la comunitat han fet un trasplantament de pulmó a una xiqueta de 9 anys. La menuda patia fibrosi quística i només li quedava un fil de vida. Avui ja corre i viu de manera pràcticament normal. Este es el pulmó que el cirurgián de la unitat de trasplantament pulmonar decidiren trasplantar a la menuda tenint en compte la situació d'extrema urgència en què es trobava. Patia fibrosi quística i el seu estat s'havia deteriorat progressivament i de manera imparable. Per a poder-li adaptar al seu tòrax, l'hagueren de dividir i trasplantar-li únicament el lòbul inferior. Pensamos en la posibilidad de, ya que no teníamos órganos infantiles, pues adecuar un órgano de adulto a poderlo poner en un niño. Un equip mèdic format per 20 persones va fer possible el miracle. 3 mesos després de la intervenció, la xiqueta ha sigut donada d'alta i porta una vida pràcticament normal. Gràcies a la solidaritat dels donants, en els últims 20 anys, la Fe ha pogut salvar més de 400 vides, com la d'esta xiqueta de només 9 anys.